i ambient. Avui anem a començar per l'interior de les comarques de Castelló. Visitarem un bosc de càdex centenari situat entre Morella i Vallibona. Continuarem amb una ruta per la vall de Gallinera, a la Marina Alta, i retrem homenatge a Joan Pellicer. El metge, etnobotànic i col·laborador d'este programa va morir ara fa 5 anys, però el seu saber perdurarà per sempre en cada una de les plantetes que va gravar en la seva secció, les nostres plantes. És temps de medi ambient. Comencem. A l'interior de les comarques de Castelló, entre Morella i Vallibona, sobreviu un bosquet de càdex centenari que s'ha salvat miraculosament de les tales massives per a plantar pins. Ara forma un patrimoni botànic únic en la nostra geografia. Entre càdex o ginebres de muntanya hem repassat la història del territori on creix i també hem pogut comprovar la resistència d'est arbre a les condicions climàtiques més extremes. El dia desperta grisenc, ventós i desplaent al terme de Vallibona, a la comarca dels Ports. Només els voltors i unes poques vaques planten cara al cerç gelat que pega fort. Les carronyeres són unes acròbates notables de l'espai i gaudixen amb els vents bufen d'on vulguen. Els remugants han d'estar al bancal per més fred que faça, ja que no entraran al corral fins a poqueta nit. Vallibona és un poblet del nord-oest castellonenc amagat entre muntanyes. Si fem una ullada al terme des d'un lloc elevat, sembla un paisatge encantadorament desordenat. Les muntanyes arredonides es mesclen amb parets escabroses i els pinars amb carrascars i alguna roureda. El riu Cervol, al seu pas pel terme, llaura una vall profunda. I els núvols grisencs que avui viatgen baixos i ràpids atorguen al paisatge un traç encara més desorganitzat. A l'extrem nord-oest del terme de Vallibona, ja xafant territori morellà, creix un bosquet captivador de càdex que a la comarca anomenen ginebrer. Uns arbres que en aparença semblen poca cosa, però que en realitat són vells monuments forestals. Exemplars centenaris que van fugir d'una destral necessitada en temps de penúries. Avui viuen camuflats entre roures, carrasques i pins, desitjant que no els arribi mai l'hora de ser fusta. Avui ens acompanya a descobrir el bosquet Antoni Aguilella, professor de botànica de la Universitat de València que ha xafat d'aquest territori en nombroses ocasions. Però el que més crida l'atenció d'ací són els càdex, perquè són monumentals, són impressionants, són autèntics arbres, que es poden fer molt més grans, però ja es veu que tenen unes soques considerables. I així, aquestes femelles el tenim així en fruits, on se veu el color típic d'esta forma del càdec, que en realitat així el nom popular és ginebre, el nom que dona la gent del territori. És molt aromàtica, tota la planta. Hi ha que tindre en compte que és una gimnosperma i que té molta resina, tant en el tronc com en les branques i fins i tot en els fruits. I això li confereix unes propietats particulars. A la fusta, per exemple, la fa extraordinàriament resistent a la intempèrie. Continuem? Per este motiu, els masovers l'han utilitzat pràcticament per a tot. Els càdex, de fusta dura i rogenca, presenten una propietat molt especial. Són pràcticament incorruptibles, una característica essencial per a un territori gèlid que rep nombroses nevades i gelades al llarg de l'any. Les comarques interiors castellonenques arrepleguen una bona mostra de la utilització d'esta planta com a excel·lent material de construcció. Quilòmetres de tanques de filferro sostingudes per milers de pals. Llindars, balcons, reixes, porteres, cabirons i biguetes de càdex són tan sols un xicotet exemple de la importància de l'arbre en la vida dels antics masovers.
En realitat, el càdec presenta tres formes diferents. El més abundant i conegut és el Juniperus oxycedrus subespècie oxycedrus, una planta arbustiva de forma cònica durant els primers anys de creixement que habita en molts llocs del territori valencià. Quan es transforma en matollar adult, sol canviar l'estructura cònica per una altra més desmanegada. A la vora de la mar, justament damunt de les dunes, creix el càdec o ginebre marí. Els seus fruits, anomenats gàlbuls, són més grossos, la fulla és més ampla i, el més important, és una planta adaptada a viure en sòls d'arena. El tercer càdec, la subespècie bàdia, és un arbre forestal. Així, a cavall entre Morella i Vallibona, creix barrejat amb roures i carrasques. Presenta una característica fonamental que el diferencia de les altres dues formes. D'adult pren una forma arbòria amb tronc principal, ramificació oberta i una capçada irregular com la d'un arbre més. Les dos mantenen un comportament primocolonitzador, és a dir, que les zones deforestades, antics camps de cultiu, zones pasturades, etc., el càdec és una de les plantes que s'aventura més ràpidament i, a més, en grans quantitats. Creix molt ràpidament i, aleshores, és un bon colonitzador. Estos càdecs forestals han sigut els supervivents d'una tala massiva i poc selectiva realitzada fa uns decennis per l'antic Icona per a introduir el pi. El masover del Mas d'Espada recorda aquella operació. Oh, així no. Allò tindria 1000 anys, home. Eren així xaparrots que no creixien ja cap allò, només estaven verds, molts de gargulls, saben el que són gargulls? Pues bueno, tenim molts de gargulls, així xaparrots. Ai, què va passar? Pues mire, eren de Xafinca, i Xafinca eren d'uns rics de Morella. I com segur que els rendava poc, pues van anar i la van vendre. I com la gent particular, però sí, no teníem diners, a pesar de que entonces no eren els preus d'ara ni en vista, pues no ens vam atrevir ningú a crompar-la. I la va vendre al patrimoni, als forestals, a Icona, que ara no sé quin nom té. I van arrencar tots els ginebres, i si hi havia alguna carrasca, i van fer com unes ratlles en un peu a l'adre, no sé com se diu, que afondava més d'un metre, 1 metre i mig, i feien una ratlla, i després per allí van plantar pins. El càdec, a més de material de construcció magnífic i abundant, ha tingut altres usos destacats. El més bàsic és com a llenya amb un gran poder calorífic per a calfar la casa. També de la seva fusta s'extraïa oli de càdec o de ginebre, un líquid fosc amb bones propietats antisèptiques. Però allò ho empleaven per les escapars de les ovelles i jutjar. I pas que eren així pinxos i tenien una mula bona, o llegua bona per anar al poble i tot això, en allò li fregaven els cascos perquè se li feren fins i lluents. I presumien de portar un animal de categoria i ben tratat. En la festa de Sant Antoni el càdec és una planta fonamental, o ginebre, com es diu així en la comarca, perquè la barraca, que podríem dir que és el centre de la festa, on al final acaba la festa i on culmina tot el procés dels dimonis i Sant Antoni, la corona, etc., és una barraca que es construís bàsicament en una estructura de pi i coberta de càdec, que els mateixos dimonis prendran foc i passarà el sant a través de 2 portes que es deixen en eixa barraca, simbolitzant la purificació. El dia s'acaba exactament com s'ha obert, grisenc, ventós i amb un seguit de núvols viatjant baixos i a tota velocitat. El sol ponent fa les últimes ullades entre els forats que obrin els núvols espentats pels cerç. Mentre, a la planura dels masos, creix lentament el preciós bosquet de càdecs que un dia va sobreviure a la destral de la necessitat. Ara, és important conservar-los perquè són un patrimoni únic que ha tardat desenes d'anys a crear-se.